El sector de la química està en potència no només a Tarragona, sinó també a la resta del món. Els desenvolupaments químics creixen en diferents camps. El Saló Internacional de la Química, Expo Química, celebrat a Barcelona, analitza els nous projectes. 26 àligues provenents de tot Catalunya van anar a Reus per formar part de la primera trobada d'àligues, una convocatòria inèdita i que va permetre gaudir de la senyora de la festa, l'element més majestuós del bestiari popular. L'escola Enxaneta de Valls ha retornat al convent del Carme gràcies a la rehabilitació que s'ha fet d'aquest edifici, que forma part del patrimoni monumental de la ciutat de Valls. Coincidint amb l'estrena d'aquest nou equipament, unes visites guiades mostren els tresors patrimonials que ha posat al descobert la restauració de l'edifici. Centenars d'observadors d'arreu del món acudeixen cada any al Delta per gaudir d'un dels seus principals tresors, els ocells. Però mai abans s'hi havia organitzat una jornada ornitològica. El recinte Mont Natura Delta de l'Ebre va ser el punt de trobada del primer festival Delta Birding i en només una edició ja ha agafat volada. El sector de la química és la indústria que menys ha patit la crisi, que té grans expectatives de creixement a dia d'avui. Tarragona és un punt clau a l'Estat i fins i tot al sud d'Europa, però cal no adormir-se i anticipar-se perquè hi ha moltes altres regions del món que estan experimentant desenvolupaments importants en aquest camp. De tot això és el que s'ha parlat a Expo Química, al Saló Internacional de la Química celebrat a Barcelona. Benvinguts. Amb aquest reportatge comença la setmana del Camp de Tarragona. Poder dir actualment que al país hi ha un sector econòmic que està per damunt dels nivells precrisi, que ha resistit l'època de recessió i que en l'última dècada ha ampliat les seves exportacions un 80%, és parlar de la indústria química. En la 17a edició d'Expo Química instal·lada a Fira Barcelona aquesta setmana, s'han reunit les empreses internacionals més importants del sector i Tarragona, sota el paraigües del clúster ChemMed, hi ha tingut una presència destacada. La trobada de diversos directius d'aquestes companyies va servir per corroborar una vegada més quin és el seu principal hàndicap. Tot i que l'entramat d'empreses instal·lades al territori té una solera important, amb gran valor afegit al seu voltant, com ara el know-how acumulat en més de 40 anys, una producció anual de 20 milions de tones, infraestructures potents o agents de qualitat que els acompanyen, com ara instituts especialitzats de recerca, el cost de l'energia elèctrica és un element que resta competitivitat a les indústries químiques de l'Estat en comparació a altres indrets d'Europa. Ara el que cal, diuen, és seguir batallant amb aquesta qüestió i alhora posar en valor totes les particularitats úniques que fan de l'enclavament de Tarragona un dels més interessants per treballar-hi. ChemMed ahora es una apuesta increíble, no hay nadie que esté formulando una apuesta igual en toda Europa. Tenemos que ser capaces de atraer esta inversión porque España puede ser un gran hub de exportación, sobre todo Tarragona, de cara a todos los mercados, los que están creciendo mucho. El norte de África sigue siendo culturalmente desde aquí hacer las relaciones con los países latinoamericanos, incluso con Estados Unidos. Muy bueno hacerlo desde España y tenemos todo el acceso a todo el Mediterráneo y puerta de entrada a la Unión Europea para otros mercados. Y este es nuestro gran reto, traer inversión, recuperar la inversión, mejorando el precio eléctrico para que seamos muy competitivos. Una de les amenaces més temudes a dia d'avui són les explotacions de shale gas a Estats Units o l'Orient Mitjà, així com la construcció de grans polígons químics també en aquests indrets, que poden fer quedar en un segon pla les plantes europees. ChemMed es vol anticipar les pressions i amenaces que suposen aquests nous competidors i per això defensen l'ambició del projecte on administracions, empreses i altres agents imprescindibles com ara el Port de Tarragona o la Universitat van a una per seguir sent un punt de referència mundial en el camp de la química. Només ens queda creure en nosaltres mateixos. Jo crec que aquesta aposta de ChemMed és anar en aquesta direcció. Tenim un potencial molt important i aquesta feina que fem nosaltres per realment ser tan competitius com altres polígons d'Europa, que són realment els competidors directes de la nostra àrea, com és Tarragona. El que està fent ChemMed, doncs, és activar tota una sèrie de sinergies per atreure el màxim possible d'inversions i consolidar l'èxit que té actualment el sector al Camp de Tarragona. Les xifres parlen per si soles i és que el que es produeix a la demarcació suposa un 25% de la producció total del sector químic espanyol, factura 12 milions d'euros i en paga 600 milions en salaris. Un exemple de com la crisi ha passat més de puntetes pel sector químic que en cap altre el veiem en una de les seves empreses, en aquest cas amb Messer Ibérica. La seva activitat gira entorn del subministrament d'oxigen i nitrogen per les altres companyies químiques. Des de fa 14 anys, i especialment amb la creació del clúster, troben nous camins. Entonces nos hemos abierto a más sectores
y ahora suministramos pues gases líquidos en camiones cisternas, suministramos muchos tipos de gases en botellas para las diferentes industrias. A través de este clúster nos podemos proyectar mucho mejor cara extranjero para atraer nuevas inversiones, que al fin y al cabo esto traduciría también en nuevos clientes nuestros, porque el gas es tan importante para estas industrias como electricidad y agua, ¿no? Les previsions mundials auguren un enorme creixement d'aquesta indústria d'ara fins al 2030. Es preveu que la producció augmenti a tot el món un 4,5% anual i el que es treballa és que una part d'aquest percentatge es quedi a l'estat espanyol i no es concentri tan sols en gegants com la Xina o altres països emergents. Per això estan les primeres posicions de la cursa, és essencial per aconseguir estar entre els millors. Somos los primeros quizá que estamos desarrollando esta gran apuesta por localizar en nuestro país toda esa inversión. Toda inversión y que vaya un hub de exportación y que vamos a hacer a todos los mercados desde aquí. Tenemos grandes puertos, como es el puerto de Tarragona, pero también tenemos Algeciras, la costa mediterránea tiene 6 puertos impresionantes y tenemos que acelerar todo esto. Tenemos el ancho de vía ya europeo, el ancho para todo el corredor del Mediterráneo, ha llegado a Tarragona, próximamente a la Valencia y llegará a Andalucía, o sea que tenemos ahí una gran apuesta. El clúster ha creat a l'Expo Química juntament amb la FEICA, la Federació Empresarial de la Indústria Química Espanyola, un espai propi anomenat Smart Chemistry Smart Future, enfocat a l'aplicació de les tecnologies intel·ligents a la societat, tenint en compte la sostenibilitat i el medi ambient. Al llarg de la visita que els empresaris van oferir als diferents representants polítics del Camp de Tarragona, alguns, com l'alcalde Josep Fèlix Ballesteros, es van interessar per fer proves pilot d'alguns dels productes Smart creats per les químiques. Així doncs, tant l'administració com l'empresa privada creuen la necessitat de cuidar i impulsar aquest sector, que a dia d'avui és un pulmó per l'economia i la demarcació, però que a més es vol convertir en un dels referents internacionals en el futur immediat. A motiu de les festes de la Misericòrdia, Reus ha reunit una trentena tàligues provinents de diferents municipis catalans en una trobada històrica. Algunes d'aquestes peces, com ara la de Tarragona, la de Barcelona o la de Vilafranca, són elements històrics d'imatgeria festiva que surten en molt poques ocasions de les seves ciutats. Reus va viure aquest cap de setmana una jornada històrica amb la primera trobada d'àligues dels Països Catalans. Prop de 2 anys de treball intens han permès reunir 30 de les 34 àligues dels Països Catalans, una fita amb molta dificultat, ja que l'àliga és l'element més protocolari del seguici festiu i això fa que tingui moltes restriccions per sortir de la seva vila. Sabíem que era complicat i, per tant, aquí hi ha un treball d'un any i mig cap aquí, treballant el tema, preguntant, anant a visitar. Això, l'IMAC ha fet molta feina en aquest sentit, perquè han anat porta per porta a buscar totes i cadascuna de les àligues, els seus representants, les seves autoritats, se'ls ha explicat què significava, i aquí tenim la resposta. La complicació ha sigut que protocolàriament les àligues no surten de les seves viles, perquè representen el que són totes i cadascuna de les ciutats, i això ha de passar per protocol per poder sortir. De fet, el motiu s'ho val i la mostra està que tenim 30 àligues avui aquí. Quan parlem de l'àliga parlem d'un animal molt especial. A part de ser la reina de les aus, també es diu que és l'únic animal que pot mirar el sol. Per tant, això les fa especials. La dificultat arriba a tal punt que hi ha hagut 4 àligues, la de Berga, la de Solsona, la de Cervera i Pollença, que no han pogut anar fins a Reus perquè per protocol no poden sortir fora de la seva plaça. N'hi ha hagut 4 més, la de Cardona, Cervera, Sitges i Valls, que sí que han anat fins a Reus però que no han pogut ballar a plaça. Aquestes 4 han pogut venir però no poden ballar fora de la seva vila. I llavors això, hem de donar gràcies que estiguin aquí. No podem demanar més que dir gràcies perquè hem pogut venir a l'exposició, però evidentment no podem ballar. La primera trobada d'àligues dels Països Catalans ha acollit una trentena d'àligues de característiques molt diverses. Algunes eren daurades, d'altres marrons. N'hi havia de bicèfales com la de Vic, de centenàries com les de Girona o la Morella, que contrastaven amb, per exemple, la de Terrassa, que tot just tenia 3 mesos. La majoria eren de caire molt solemne, però també n'hi havia de molt festives, i és que per iniciativa del Ball de Diables han estat creades com un element de foc. Fos com fos, per la majoria d'elles era la primera vegada que sortien de casa. La primera referència que se té d'això és del 1839, però diuen que antes ja eixia, l'únic que no està escrit. Però la primera vegada que eix de Morella
és esta, no havia sigut mai encara de vora allà. No ha sortit mai del Sant Ferriol ni del barri perquè tenen aquesta tradició que només estigui allà. Sí, és cert que per l'aniversari, pel centenari dels gegants, vàrem tenir el goig de poder-la ballar a la plaça Major d'Olot, però és un cas molt excepcional. Normalment es fa al barri prou. La veritat és que no ha sortit molts cops. Em consta que va sortir amb una trobada que es va fer a Barcelona i un parell de trobades més, però que sí que Sant Joan s'ha exposat inclús algunes vegades per la Festa Major Pont. Tenim un pont amb una de les arcades més grans de la península i sí que allà ha estat exposada coprotagonitzant la Festa Major de la nostra vila. La jornada va començar a les 12 del matí amb la plantada de les 30 àligues a la plaça del Mercadal perquè poguessin ser admirades per a tots aquells que s'hi acostaven. A la tarda, la festa va començar amb una cercavila pels carrers del nucli antic de Reus per acabar de nou al Mercadal, on van oferir els seus balls de lluïment. Tot plegat va generar una gran expectació entre els assistents, deixant bocabadats a grans i petits. És una trobada d'àligues de tot Catalunya, que això és inèdit, i ens agrada molt veure totes les àligues. Hem vingut expressament per veure-les i felicitem els organitzadors per la bona iniciativa que han tingut. Cadascuna té la seva peculiaritat. Hi ha, per exemple, la que té dos caps, hi ha la que és molt alta, la que és molt realista, la que porta la corona més gran. Totes tenen la seva peculiaritat, però clar, sempre acaba tirant la nostra, la de Reus, això sempre. Al final de festa, com no podia ser d'altra manera, el van posar les ballades conjuntes. Pels que no van poder assistir a la primera trobada d'àligues dels Països Catalans, tindran l'oportunitat d'admirar-les fins a final d'octubre al Museu de la Plaça de la Llibertat. La trentena d'àligues estaran exposades en una mostra que porta per nom la Senyora de la Festa, que inclou una explicació de cada una de les àligues participants. Després de 9 anys d'exili a la plaça del Quarter, el Col·legi Lanxaneta torna al que era la seva seu històrica, el convent del Carme. Això ha estat possible gràcies a la restauració d'aquest edifici. Ara, coincidint amb l'estrena d'aquest nou equipament, mestres del centre i també membres de l'Institut d'Estudis Vallencs mostren a través de visites els tresors patrimonials que ha posat al descobert la restauració d'aquest edifici. Coincidint amb l'entrada del nou curs, l'Escola Lanxaneta de Valls ha estrenat noves instal·lacions. Després de 9 anys d'exili, el centre educatiu vallenc ha retornat a la seva anhelada seu històrica, el convent del Carme. Rehabilitat per aquest ús amb l'impuls de l'Ajuntament i el Departament d'Ensenyament de la Generalitat, que han destinat 3 milions d'euros a una rehabilitació que ha permès recuperar no només l'edifici com a seu de l'escola, sinó també el valor patrimonial i històric que aquest té per a la ciutat de Valls. Els carmelitans arriben aquí a Valls al segle XIV. S'instal·len, de fet, el 1321 amb un acord amb la universitat del moment, l'Ajuntament perquè mantinguin, i la compra d'uns terrenys en aquest espai situat fora les muralles de la vila d'aquell moment. La seva instal·lació de seguida és ben rebuda per la ciutadania vallenca i de fet ja des dels primers moments apareix una devoció a la Mare Déu del Carme que fa que molta gent, moltes famílies de la ciutat, comencin a fer deixes i comencin a fer llegats testamentaris en favor del convent. Aquest edifici té un ús conventual fins a la desamortització de 1835. A partir d'aquest moment, i degut a aquesta situació que es dona a tot l'estat espanyol, aquests béns eclesiàstics passen a ser propietat de l'estat. En aquest cas, a partir d'aquest moment, aquest edifici té diversos usos. És utilitzat com a hospital militar, després l'utilitzen com a hospital civil, i a partir de mitjans, final segle XIX, adquireix el que seria un sentit d'escola. Amb l'arribada dels jesuïtes i després dels escolapis, que en molt pocs anys donen a terme grans reformes arquitectòniques, sobretot a la part frontal de l'edifici, el que actualment donaria a la plaça del Carme. La restauració del convent del Carme ha permès recuperar elements propis de l'arquitectura conventual que han quedat com a rastre del passat de l'edifici, com poden ser les restes de l'antiga capella o la sala capitular. Però també han posat al descobert unes pintures medievals de les quals la memòria del temps n'havia amagat l'existència. S'han trobat una sèrie de pintures que dins del casc antic representen potser les troballes, juntament amb les vigues que hi ha a dalt a l'església, són les troballes més antigues medievals que tenim a la el nucli històric, no? Per tant, el valor patrimonial és aquest, és els elements més antics de la ciutat, nucli històric.
Són unes pintures que, si se fixen, reprodueixen una sèrie d'escuts. No sabem encara, perquè tot just ho comencem a estudiar ara, perquè no es coneixien, si són escuts o bé relacionats amb els priors del que seria el convent, o bé de famílies vallenques que feien deixes testamentàries al convent carmelità i que, per tant, volien que en algun lloc hi quedés especificat amb el seu escut d'armes, doncs, que havien fet aquesta deixa testamentària. Estem parlant d'unes pintures del 15, segurament, pensi que el convent és de principis del 14, sobretot ho sabem això per als trilòbuls i la decoració exterior del que serien els blasons pròpiament dit. El repte ara es centra en trobar la fórmula que asseguri la convivència d'aquests elements patrimonials amb l'ús docent que se li atorga a l'edifici. Respecte a l'aspecte, diguem-ne, arquitectònic de columnes que ja, vull dir, ja hi eren, algun arc s'ha descobert ara de nou, i això no és incompatible amb el dia a dia de l'escola. En quant a la paret del claustre, que s'han descobert aquestes pintures, si aquests elements estan convenientment protegits, doncs és una cosa que tots els mestres creiem que es pot compatibilitzar perfectament. Més enllà de les pintures murals que s'han trobat al claustre de l'edifici, la restauració d'aquest ha tingut cura de cuidar també la resta d'elements patrimonials que evoquen el seu ric passat històric. A part d'aquest element, que és potser el més singular, també hi ha tota la part més noble de l'edifici, que es va reconstruir al finals del segle XIX i que l'Ajuntament també ha fet un esforç, diguem, per restaurar tots aquests elements patrimonials perquè puguin perviure, dels quals, diguem, uns vitralls, a part de les pintures gòtiques. A banda de l'ús escolar al qual es destinarà l'edifici, el convent del Carme també s'obrirà a la ciutat gràcies a l'habilitació d'una sala d'actes, regalant d'aquesta forma també el patrimoni que representa l'edifici a la ciutat de Valls. Els valors patrimonials són molt importants perquè representen la història de la ciutat, però a més doncs, un equipament i una inversió que, a més, a part de recuperar els valors patrimonials, doncs és per un servei social com és una escola que cohesiona i a la vegada també un equipament que està al barri antic amb tota la dinamització del barri antic de la nostra ciutat que això comporta. Per tant, la felicitat és doble, per un cantó, a tornar una activitat al centre històric i per l'altre recuperar patrimoni i tenir el goig de poder-lo ensenyar bé, d'haver-lo restaurat bé i d'utilitzar-lo conjuntament tota la ciutat. Durant aquesta època de l'any s'inicia el període de migracions d'aus i al delta de l'Ebre s'hi poden trobar fins a 325 espècies de les 600 existents a Europa, el que converteix el territori en un espai de referència en aquest tipus de turisme. El primer festival d'ornitologia del delta de l'Ebre ha reunit centenars d'aficionats al món de les aus i també científics a Amposta. Nosaltres, amb aquest reportatge, posem el punt i final. Ens tornem a veure la propera setmana. L'au per excel·lència del delta de l'Ebre és el flamenc, però aquest espai natural, la zona humida més gran de Catalunya, atrau anualment més de 300 espècies diferents. La presència creixent d'aficionats a l'observació d'aus a la zona és el que ha motivat l'organització del primer festival Delta Birding, al recinte Monatura Delta de l'Ebre. És important donar a conèixer que, més enllà de la simple observació del paisatge, també hi ha uns elements que conformen aquest paisatge. És com el teatre de la natura, on nosaltres som els espectadors i veiem un escenari que no se podia entendre sense els sorolls dels cants dels ocells, sense anar a un bosc i sentir un rossinyol, sense gaudir-ne del vol del flamenc. Aquesta mena d'actors, conèixer-los, és el que s'intenta preservar i s'intenta promocionar amb aquesta mena de festivals, perquè la gent aprengui a observar-los, aprengui a conèixer-los, aprengui també a última hora a estimar-los i a veure que són un patrimoni que atrau turisme, que és un patrimoni natural de gran rellevància i que en cap altre lloc del món té una diversitat tan important com són aquestes zones humides, aquests deltes com el delta de l'Ebre. I el mes de setembre és idoni per poder gaudir-lo. Hem pogut veure bastantes espècies de rapinyaires, justament perquè estem en època de migració i la pluja tan intensa ha fet que s'aturessin. Hem pogut veure el falcó mostatxut, hem pogut veure el falcó pelegrí, hem pogut veure arpella, aligot, xuriguers, és a dir, una diversitat important d'espècies de rapinyaires que estan en migració, conjuntament també amb totes les espècies locals d'aquí del riu, com són el martinet de nit, el blauet, els capons, martiners blancs, agrons blancs,
propis de, doncs, dels arrossars que l'envolten. L'Institut Ornitològic de Catalunya, la Fundació Catalunya La Pedrera i la Botiga Orix han sigut els promotors d'aquest certamen, que s'ha fixat en altres espais naturals a l'hora d'organitzar-lo. Yo conozco el Delta del Ebro desde el año 76, que vi aquí mi primera cangrejera, con lo cual se me quedó grabado, he venido algunas otras veces, tengo amigos en común. Creo que este es uno de los destinos más importantes de turismo ornitológico de Europa. Y en principio, pues bueno, sabemos además que los ornitólogos catalanes tienen Andalucía como uno de sus grandes destinos, pues de alguna manera, nunca peor dicho, matábamos dos pájaros de un tiro, que era venir a ayudar a nuestros compañeros catalanes a esta maravillosa idea del festival y por otra parte captar clientes que en realidad pues, los dos días que llevamos pues estamos francamente contentos. Lo que es el turismo de naturaleza o el ecoturismo es una manera de aplicar un nuevo elemento generador de renta en el medio rural. Todos sabemos de la importancia de la agricultura, pero todos tenemos que saber que zonas como el Delta del Ebro, zonas como Doñana o zonas como las Tablas de Miel son capaces de generar ingresos no solamente a través del arroz, lo cual es absolutamente maravilloso, sino que indudablemente hay gente, mucha gente en el mundo que paga unas buenas cantidades por ver los tesoros naturales que tienen estas zonas húmedas, que fundamentalmente son los pájaros. L'observació d'aus era el principal motiu de la trobada, però no l'únic. Els ornitòlegs van poder gaudir de conferències, concursos, exposicions, fires i tallers. També de les creacions d'alguns dels dibuixants més valorats del moment. Dins del món del dibuix de natura, encara hi ha un domini de tècniques clàssiques, de l'aquarela, del guaix, de tècniques que també et permeten dibuixar el camp. Jo, com que des de fa anys també em dedico a dibuixar fauna, per exemple, estic fent una enciclopèdia, bueno, l'enciclopèdia dels mamífers del món, que per desgràcia no puc anar al camp a veure el tigre i dibuixar-lo en directe, ni el koala, sinó que m'he de basar en fotografies, en pells de museus d'història natural, i tota aquesta feina implica tenir moltes fotografies de suport i poder dibuixar amb agilitat. I això la tauleta gràfica, l'ordinador et permet fer-ho molt i molt bé, no? I sobretot el que permet també és que mentre dibuixes ho projectes i molta gent ho pot veure en directe i després pots manipular les imatges. És com una mena de joc molt, molt visual i molt plàstic que posarem a l'abast de tothom. Aquest joc va reflectir tot allò que molts van veure en viu, una experiència única que ha vingut per quedar-se. Tot això s'ha de repetir, tot això és positiu. Lo Delta té una caixa de ressonància a nivell espanyol i europeu com lloc, diguem, de visita obligatòria per a la gent amant de la natura i de les aus. I justament tothom diu el mateix. Com és que no s'havia fet abans una cosa així? Després de tants anys de promoció del Delta, que tothom coneix el Delta, els birdwatchers d'arreu d'Europa venen al Delta, com podia ser que no s'hagués fet això abans? Per tant, la valoració positiva i engrescadora. De moment, un miler d'aficionats ja li han donat l'aval.